Les explicacions científiques. Saps què fa la ciència? Per a què serveix? La ciència és un model de coneixement que construeix teories. Es basen en premisses que es converteixen en enunciats generals, és a dir, peces d'informació que parlen sobre el món. Aquestes expliquen diferents parts de la realitat, molts cops basades en fenòmens físics. Però no només construeix aquests models, a més tenen un objectiu, predir el que passarà. I això de predir no ho fan els endevins, com a l'oracle de Delfos? Sí i no. La ciència mira d'avançar-se als fets que puguin succeir per evitar els possibles danys. Pensa en un huracà. Si som capaços de predir-lo, estarem millor preparades. O en el canvi climàtic, o en un nou virus. És a dir, si tenim una cura per al càncer, podrem evitar més morts en un futur. I com construeix les teories? Doncs amb un mètode. Un mètode és un procediment, és a dir, un ordre. El mètode científic s'anomena hipotètico-deductiu. Aquest mètode té dues parts. La primera, construir hipòtesis, i la segona, contrastar-les. I què és una hipòtesi? Doncs un intent d'explicar el fenomen i el problema que sorgeix d'ell. S'accepten de manera provisional i finalment s'han de contrastar per comprovar si és correcta o no. Així doncs, el mètode hipotètico-deductiu té les següents fases. 1. Detecció d'un problema. Per exemple, quan arribes a casa no funciona la llum. 2. Construcció d'una hipòtesi. Per exemple, penses, no s'encén el llum perquè la bombeta està trencada. 3. Predicció a partir de la hipòtesi. Per exemple, si canvies la bombeta, s'encendrà el llum. 4. Contrastació de la hipòtesi. Realment canvies la bombeta. Si el teu model explicatiu és correcte, el llum s'haurà encès. La hipòtesi és correcta, s'ha verificat. Què podem deduir? Doncs que el mètode científic és rigorós. Primer, perquè parteix de dades empíriques objectives, és a dir, observables, i amb elles fem teories. Qualsevol disciplina que no tingui en compte aquestes dades no podrà considerar-se científica. I després és rigorosa perquè la contrastació d'hipòtesis permet descobrir quines són falses. És a dir, permet refutar les hipòtesis no correctes. D'aquesta manera, la ciència hauria d'estar en constant revisió d'aquestes hipòtesis, per acceptades que estiguin.